Hola, soc en David Caballero, el xef de Bon Preu Esclat, i avui us proposo una recepta amb cabrit. Avui farem un cabrit amb una salsa iogurt i menta i unes patates rosti. Començarem preparant la carn de cabrit. El cabrit és una carn molt tendra i normalment necessita poca cocció. Avui la idea és fer una mena de cochifrito, que és aquest plat que es fa fregint molt trossos de cabrit o trossos de garrinet amb un oli d'alls i es va fregint i va quedant cruixent i daurat. La idea és fer una cosa semblant. Normalment el cabrit es pot fer al forn, quan són les espatlles, quan són les cuixes, i l'altra opció, quan són així costelletes i mitjanes, és fer-lo arrebossat. Queda molt bé perquè l'arrebossat ens protegeix la carn, ja que és una carn molt tendra, i queda molt suau per dintre. D'acord, avui el que farem és aquesta mena de cochifrito, el farem saltat, i el que farem és agafar uns alls, xafar-los i els farem amb un oli, amb aquests alls i una mica de romaní, anar daurant aquest cabrit. Comencem xafant uns alls amb la mateixa pell. Farem això, més o menys uns 5 alls. Ficarem unes branques de romaní. Ficarem una mica de sal i pebre. I ara remenem perquè quedi tota la sal per tot arreu, el romaní. Començarem cuinant el nostre cabrit, ficarem oli, farem que la paella, o sigui, ficarem el foc lent, que vagi fent, lent, mitjà, tampoc no molt lent, i comencem a daurar el cabrit. Tiro primer els alls i els dono una petita cocció perquè aquest oli es vagi aromatitzant. Ara tenim aquest oli que ja ha agafat tot aquest sabor d'all i el que farem ja és afegir el cabrit. Primer, pugem una mica el foc perquè es dauri ràpid i després la baixem que se'ns vagi sofregint i que se'ns vagi daurant. Posem fort primer perquè ens agafi aquest daurat. Teníem aquest romaní que també ens dona sabor ara. I ara el cabrit el que farà és impregnar-se d'aquest oli que tenia tot aquest sabor d'all, de romaní, i ja es va coent a poc a poc. Intentarem no donar-li masses voltes, sinó deixar-lo daurar, després el girarem i després ja, a poc ja el anirem coent. Ara que ja tenim aquest cabrit ben daurat, el que farem és tirar-li una punteta de vi ranci. Això ens farà com una salseta, ens donarà un toc dolç, que també hi queda molt bé, i el retirarem ja. Deixem caramelitzar, això ens treu una mica els sucs, ens acaba de deixar-lo tot com més acabat. Aleshores, veieu que té com un brillo. Bé, doncs ara ho reservem aquí. Doncs anem per la guarnició. El primer que farem és agafar unes patates, les pelarem i les ratllarem. Aquesta patata, en aquest cas, hem agafat una patata Mona Lisa, que és bastant dolceta i que es cou bastant ràpid. És una varietat que funciona molt bé per fer el que anem a fer, que és un roti. El roti no és res més que una mena de tortita, és com un pastisset, que el que farem és que, com que no rentarem la patata i la ratllarem, deixarà anar midó i aquest midó farà que se'ns enganxi. Ens quedarà aquesta mena de pastisset de patata enganxat gràcies al midó. La pelem bé i, important, no rentar-les. Bé, doncs quan ja tenim les patates netes, això ho reservem. Hem tret amb un ganivet aquests petits ulls que podia tindre per deixar-la ben neta. El que farem ara és ratllar-la. Jo avui la ratllaré amb aquest ratllador amb una part gruixuda. És important que sigui gruixut, que no sigui molt fi. Primera, perquè anirem més ràpids, i segona, perquè ens quedarà un roti una mica més melós. Si és molt fi, acabaran sent tot cruixent
i el que és divertit és que és cruixent per fora i per dintre és una mica tovet, és cremós, és la gràcia una mica del roti. Jo en aquest cas només li posaré patata. Podríem barrejar-li carbassó, li podríem posar ceba, li podríem posar pastanaga, el que vulguem. Avui les farem les clàssiques, les de patata. Bé, doncs, un cop tenim tota la patata aquesta ratllada, li posarem una mica de sal i pebre i una miqueta d'oli també i ja podrem començar a fer els nostres roti. Li posem sal, una miqueta de pebre, també li podríem posar algunes espècies, li podríem posar una mica d'orenga, romaní, farigola, el que volguéssim. Jo ho estic fent com la més clàssica, l'original, sal, pebre, oli i remenem. Sobretot el que us deia, és important de no rentar-ho. Encara que veieu que ara es comença a tornar negre, com que anirem molt ràpid a fer el rotí, no tindrà temps, però molt important que deixem aquest midó, que és el que farà que se'ns enganxi. Primer posarem tota la barreja de patata perquè se'ns vagi coent i aleshores el que farem després és fer com petites monedetes. El primer que comencem a fer és coent-la tota. Li donem cocció perquè la teníem crua, per tant, hem d'anar com coent a poc a poc. No cal que el foc estigui molt alt, el que sí que volem és que es vagi a poc, traient el midó i que es vagi coent a poc. I ara l'únic que farem és treure-la i començar a fer aquestes petites monedetes. Ja la tenim bastant cuita, ja veieu que se'ns enganxa. Bé, és una mena de massa enganxosa i això és el que busquem. Posem bé d'oli, agafem més o menys una cullerada bastant plena, la posem aquí i li donem aquesta forma com de petita truita, rodoneta. Les aplanem bé i esperem que faci aquesta capa cruixent i aleshores li donem la volta i deixem coure per l'altre cantó. Ara girem i els anem girant tots. L'anirem daurant a poc a poc, o sigui, el que no volem és que se'ns cremi, si no ens quedaria cru per dintre. El que volem és que es vagi coent a poc i ens vagi fent aquesta capa cruixent. Aleshores el girem, podem aplanar una mica més, però ja veieu que el midó el que ha fet és que, si l'agafo, que ens quedi tot enganxat. I l'estic coent a foc bastant baix, perquè a poc es vagi torrant i es vagi enganxant. Aquí ja tenim tot aquest rotí cuit, està ben cuit per dintre, està esponjós i molt cruixent pels dos cantons. L'hem anat coent a poc i ara el retirem i el reservem per emplatar. Ara el que farem és fer la salsa de iogurt. És una salsa molt senzilla i porta iogurt, llimona i menta com a ingredients principals. És una salsa que és molt típica de la cuina anglesa. A Anglaterra tot el que és la carn de xai se sol acompanyar amb aquestes salses a base de menta i aquí he fet una mica una combinació amb la menta, amb el iogurt, que et dona aquest toc àcid i funciona molt bé amb aquestes carns de xai, de cabrit i és una salsa que ja veureu que és super senzilla de fer. En aquest cas hem agafat un iogurt grec sense sucre. L'agafem grec perquè la textura que ens donarà és molt millor, hi ha una salsa que ja és cremosa per si sola. Tallarem mitja llimona, exprimirem el suc de mitja llimona. Això és una mica al gust, o sigui, aquí no cal estar pesant, o sigui, és una mica com us agradi. Penseu que és una salsa que anirà només per sobre, no és una salsa que és per sucar, sinó que anirà una mica per sobre per donar aquest contrast amb els alls i això. I ara el que farem és picar la menta i una miqueta d'all. També li posarem una punteta de sal, pebre i una punteta de picant. Això és opcional, a mi m'hi agrada posar-li. També podríem agafar un túrmix, triturar-ho tot i ja està, però crec que és molt millor que es trobi una mica l'all, que es trobi la menta. Per picar la menta, molt fàcil. Agafem les fulles i les posem una sobre de l'altra. Encara que ens sembli que perdem temps, després a l'hora de picar, a l'hora de tallar-les, veurem que és molt més senzill i a més les tindrem totes iguals.
agafarem el ganivet, traurem la part de darrere i a poc anem tallant. Veieu? Veieu, tenim la menta picada perfectament i ara l'afegim a dintre la salsa. Barregem. També li ficarem una miqueta de pebre negre, una miqueta del pebre aquest picant, això al gust, una miqueta de sal i l'all, una miqueta d'all. L'all el podem ratllar amb el mateix ratllador o, si no, el tallem petitet. Podem tallar així petitet, fem unes línies sense arribar al final i quan tenim aquestes línies el girem, fem un tall a la part de baix, sense arribar al final també, i una altra línia a la part de dalt i ara ja, amb l'altre ganivet, podem tallar i ens surten els dauets d'all. I això, si voleu, si el voleu més petit, doncs torneu a repassar una miqueta amb el ganivet i ja el tenim. I el posem aquí dintre. Doncs ja tenim aquesta salsa molt senzilla, ja heu vist. Remenem i la reservem pel moment d'emplatar. Veieu? Aquesta textura ja de salsa, amb la menta, l'all, sal, pebre i el toc de picant. Ja podem començar a emplatar. Començarem posant el nostre roti de patata. Posarem 3 trossos aquí al fons del plat. Reservem. Ara agafarem el cabrit i el posarem així per aquí sobre, posem les costelles, la part de les mitjanes. I ara el que farem és posar la salsa que teníem reservada de iogurt, posem així per sobre. També li va molt bé a les patates, a part del xai, la menta que teníem. Podem posar també en un bol al costat, per si algú en vol una miqueta més. Posem només uns tocs per aquí al mig. Posem unes fulles de menta, que li donaran frescor, unes fulletes petites, acabaran de donar color al plat, frescor. I al final acabarem amb una miqueta de llimona ratllada, també li va molt bé, un petit toc. I acabarem amb una punteta de pebre i una punteta de sal gruixuda. I acabarem el nostre plat amb un rajolinet d'oli. El nostre cabrit, molt mediterrani, amb aquesta menta, aquest iogurt, la llimona, les patates roti i aquest cabrit fet amb aquest oli amb alls, amb romaní. Espero que us agradi, espero que el disfruteu i moltes gràcies.